Xerrada amb el mirall. Hom s'ha sentit baix d'ànims, alguna vegada. Crec que és el que m'està passant. Porto el vestit vermell de flors que un dia em regalares i que ell va dir-me que em quedava bé. Quan m'ho va dir, vaig pensar en tu i en tots els petons com pètals de flors blanques que em donaves. I va sorprendre'm no pensar de fer-li un petó a ell. Suposa que són confusions. Com el que va passar-me ahir. Vaig deixar un got a terra i vaig vessar aigua per tota l'habitació. Ja ho sé, que els tassons no es deixen a terra. També sé que l'amor és feliç i a mi sempre se'm trenca. Ei, ei, no tornis a començar. Estàs preciosa. Sí, però fa molts mesos que estic així i ja n'estic cansada. D'estar preciosa? D'estar trista. De vegades, la tristor subratlla una mena de sensualitat estranya, com si un fum grisós omplís l'escena de flors, però flors apagades, mortes, color carbó. No les he vistes mai, aquestes flors. En tot cas, no pots basar la teva quotidianitat en imaginar cataclismes sense cap ni peus. Ets jove. De vegades, penso que en realitat sóc tan vella que ja ho he viscut tot i vull marxar. Ja ho sé, se't nota la mirada. Però també se't veu que n'estàs enamorada de la bellesa. I la bellesa dels dies de bogeria t'ocupa les tardes i en el fons estàs contenta. Si fos així, no em posaria el vestit vermell, ni remugaria els matins, ni estaria tipa de tot i de tu i de mi. Sí. 03:07. Estimat, són les 3 de la matinada i em disposo a escriure't desvestida i amb els ulls humits. No puc adormir-me i els pensaments s'espanten quan els consulto amb el coixí. He vengut a la sala perquè no hi fa tanta calor com al llit i qualque bri de vent entra a estones per les finestres obertes de bat a bat i em calma l'ànima. La candela, única acompanyant d'aquesta nit, em mira i balla rítmicament. 1, 2, 3, ara cau un papalló dins la cera. 1, 2, 3, ara s'apaga, queda les fosques i l'olor de mà s'ajunta a la flaire d'antimosquits que desprèn el líquid fos. Ja fa dies que m'almeno fulls i intento defugir aquest cavilà que me persegueix, coll amunt, i me maltracta, i no faig res més que pensar i pens més que no faig res. Avui, però, m'he enfurismat i t'he tingut tan present que he volgut fugir-te. Quin mal que fa el cor quan fa mal, estimat meu. S'esmicola lentament i comença a pensar que la trencadissa no té marxa enrere. Sembla que siguis aquí i que tot sigui ara. La vesprada t'acaricia i bruna, la pell, tensa el teu pensament, com una mena de sentiment harmoniós que arriba d'improvís quan t'acompanya en la conversa. T'he vist, mitja mirada, reposant damunt la mirada dels fets, i l'altra meitat queda clavada, brillant, als meus ulls, i crec que has trobat la calma. Et converteixes, a mesura que el silenci augmenta i les feres de la nit surten de cacera, en allò que no entres mai, i, de sobte, et penso amb una copa de vi i un somriure als llavis. Però les puntes bregoses d'aquestes lletres s'arrosseguen tranquil·litzant la calor ardent de l'avui que no ha estat, i em penso que et sento a prop. M'acosto la mà i exigeixo respostes a les ones, sense cap pregunta present. I ara vesteix-te, apressa't i corre. Vine, besa'm, ves, i no tornis mai, mai més. Matinada. Potser si ara obre la porta de la cambra per anar al bany, fugirà tot el que hi ha aquí dintre. Vull mullar-me la cara, però, i vull fer-ho al pis de baix, en silenci i en calma. Entreobre la porta i m'esmunyo per l'escletxa de llum que arriba des de l'escala. Espero uns segons, assegurant-me que no s'escoli en mi tot l'amor que queda dins l'habitació, i li dirigeixo una darrera mirada ràpida. Està estirat, panxa amunt. Em demano si ho hauré fet bé o no, si voldrà tornar a veure'm o no, si ell també es mullarà la cara a la pica d'aquí dalt o restarà estirat.
Baixo les escales a tentines, encara mig grata de tot allò que vol escapar-se per la porta. I trobo el bany. Encenc el llum, que em cega uns instants, i llavors em veig allà, al mirall. Em miro els ulls brillants, els cabells despentinats i el cos nu. En conjunt, un ot llunyà, com si això no fos del tot meu, com si una part hagués quedat allà dalt, amb ell. No cap d'entendre què és el que ens defineix, ara. No sé si és ell, si és aquest sentir, si és el que acabam de fer. Potser ens defineix tot això, la tenuïtat de la nuesa, els cabells descambuixats, els ulls perduts i els cossos plens de carícies. Potser no ens defineix res i som una mica com érem fa una estona, tot un. M'espavilo una mica amb l'aigua i torno a pujar les escales, encara menys avesada a la foscor que em veig la casa. Veig la silueta del seu cos, encara estilat al matalàs, quan obre la porta, i procuro tancar-la ràpid perquè no s'escapi res més de l'habitació. M'estiro al seu costat, m'abraça i noto el seu rostre lleugerament humit. Ell també s'ha mullat la cara. A poc, en la penombra, se'm dibuixa un somriure a la cara. És ell. Urbs de Rovell. M'he adonat avui, estant allà dalt, del dolor que em provoca aquesta ciutat. Desesperada de tant passejar entre gratacels corbats que semblen voler caure sobre mi, camino per laberint de carrers i avingudes de la ciutat. Sóc una formiga per aquests gegants de ciment i ferro, un mosquit de no res per tots els cotxes que corren i esbufeguen, omplint de fum i negró les ànimes de tots aquells que viuen aquí. Oh, ingènua de mi! Pensava que quan fos allà dalt ho veuria tot amb altres ulls, que la formiga seria lleona i res no em faria por. La ciutat es transformaria en tot un ritme minúscul, en un núvol de caos alié a mi, una superfície llisa que em permetria lliscar-hi per sobre. Però, oh, altra vegada he errat. Tinc al davant, als meus peus, fulles de ferro que m'esperen. Salta-hi, xiu-xiuetges, de que tens por. La ciutat se'n fa cada minut més violenta. La mà, en fora, em crida. I jo, desesperada, no sé com arribar-hi. Un, dos, tres, he saltat a la ciutat. Un, dos, tres, torno a ser al vell mig dels gratacels, els bancs i els cotxes. No sé com puc sortir-ne del laberint. La ciutat i el caos se'm fica tan dintre meu que em remou, m'embulla, torno a ciutat, ciutadana. El que m'uneja el mar i em guia cap a ell és el fil que vaig deixar rere meu quan m'endinsava dintre la ciutat. El fil de la terra coneguda, les onades omnipresents i el batallar rítmic de l'arena. Esquivant bicicletes i humanitat, pretenc arribar a l'aigua. La vull tocar. De vora ella, he sortit de dintre meu. Sóc harmonia de nou. Aixec un peu i quan la punta del meu dit toca la superfície transparent, sento una força que m'empeny. Lluito i em guanya. Torno a ser al mateix instant de que volia fugir. Sóc aquí dalt, observant la mà per damunt totes les coses i totes les ferides. Que lluny sembla estar, no? Sí, sí, sí. Estir mar. És, tot plegat, una sensació insòlita. Saturades de confessions silenciades, les postes de sol sembren calma en el meu cos i me fan tremolar tota. Diré que tots temps tremolo i mentiré, perquè no dir la veritat ha estat sempre una manera de salvaguardar la meva ànima de tu. No he mentit quan he dit que vaig estimar-te. Qui sap quantes vegades hauré mentit, però, mirant els teus ulls i apartant-la la mirada com qui no és commogut. Potser se'm nota. L'aire teu i meu s'aproximen, momentàniament, a través d'un caminar llarg, arenós, ple d'ones altes i mirades aigualides. L'aire adjectiva la llum taronja del cel i se'm fa difícil no besar-te i abraçar-te. Si fos mutu, ja t'hauries apropat. I jo m'allunyo d'aquests pensaments ràpidament, com qui defuig l'aire fred d'estiu amagant-se sota la tovallola.
ridiculitzant els meus sentiments, distancio també la meva mà plena d'arena de la teva buida de res i penso per què ara m'has pres l'ànima. Sembla que et faci mal fixar la vista en mi i pareix que me fa mal el teu rodolar per l'arena. Penso que les ferides les obre l'aigua, les cura la sal i les tanca la mà, més o menys com duia a mi. Records d'hivern. De sobte, una peça de xocolata és com el dia d'avui, fosa. Ha plogut tota la matinada i el soroll del terra mullat comença a introduir-se a poc dins la roba que he deixat fora, estesa. La camisa s'estira fins a arribar als braços del vent que la colpeja i els mitjons riuen divertits quan una gota els regalima per la vora. No s'entreveuen passes de bota a aquestes hores de carrer, penso. Tal vegada és perquè no volen banyar-se les sabates o perquè són les 3 de la matinada i la meva finestra no veu la vinguda. Amb les mans obertes escolto les fulles que, forçades pel desembre, cauen de 4 en 4. El porter, la tarda que vindrà, m'aturarà i me'n parlarà. És curiós com va tan ràpid, no? Hoy a la mañana he barrido y ya vuelve a estar el suelo cubierto. Es como una especie de manta. I jo faré que sí, que sí. La intemporalitat del temps que tenim avui m'acompanya en el pensament. Tot ho veiem diferent quan ploren allà dalt. S'acomiada el calçat de sola prima, la música sona més baixa i els cabells pugnen amb l'aigua i la ventada. Duré un llibre a la mà i, oh, no hi havia millor dia per dur-lo sota el bracet. S'arissen els ulls quan les puntes dels paraigües passen xocant els caps mundans i, per mirar de trobar el cel, quin és el núvol que avui em plou a sobre, he trepitjat un toll. La ciutat s'acumula a les portes de l'autobús i la impacient catalanitat s'estén, ben igual que la meva camisa mullada, per sobre els seients de la màquina. Els edificis semblen contents quan els miram per la finestra, orgullosos de fer servei a aquells que, com jo, hem oblidat el paraigua. S'ha de fer volent amb tanta pluja, això de deixar-se'l, em dius. Serà que no pensava en res fins que no m'ha tocat la gota a la punta del nas, contesto. Em mires i fem camí sota la mateixa tela insegura de color gris, cap al dia de demà. Farà sol i altra vegada la xocolata de sota la llengua s'ha fos. El pare. Té l'ànima feta de nord vell i diu sempre que els arbres han de sobreviure. Té el cor finament tallat amb enformadors indígenes i dels seus cabells surten arrels. Les cames d'avet i els ulls de mal·ler que, miralls de la ment, omplen la realitat de vetes fosques, clarividències de colors i formes incorruptibles. La seva aparença rodona atreu els ocells que, observant-lo a través de la finestra, entonen melodies a partir del martellejar dels seus pensaments. El paper de vidre li corroeix els dits i amb cada passada que fa reparteix moments de la seva identitat damunt la fusta. S'ajup, sospira, me mira. La mirada plorosa dels capvespres empolsegats de tant enyorar analitza cada moviment del seu entorn. Un corc, una gota d'oli, una mà a la maneta de la porta del taller. S'asseu, s'espolsa i m'observa. Aixeca núvols de confusió i les seves mans desgastades narren a poc la història de les matinades aferradisses, cansades d'encolar. El tronc arriba, l'examina, el talla, el frega, la carona. El taller fa olor de lli i el mou la marxa. De vegades, ell mateix es redescobreix i plora si veu el fruit de les seves cures. S'emociona tocant els seus cantons rodons i s'aixuga les llàgrimes amb els seus rínxols de burcaquer. Estima les fustes deixades, imagina terres i mars resseguint amb el seu cos els marges dels arbres. Es comunica amb els branquillons de la mateixa manera que ho fa el vent. La música l'embaladeix i el fa ballar a ritme del seu art.
El pare diu que la fusta bona no és la que es toca amb les mans, sinó la que se sent amb l'ànima. S'estanyol. M'he avesat a agafar la bicicleta, una bossa de tela color blanc fanal i una llibreta negra que és plena de línies crues, i remar ràpidament fins a l'hotel. Tan ràpid perquè quan arribo al pont de fusta, si encara no m'he creuat amb ningú conegut, celebro amb una rialla amagada l'estalvi conversatiu que he fet. No és que no m'agradi parlar amb la gent del poble, però sí que em desagraden els temes de que xerram. Supos que entenc la culpa jo, que mai he demanat a les velletes del gos si creuen en Déu. Tampoc he demanat mai al ciclista vermell si té por del que vindrà, o si té por de recordar. Potser sí que m'hauria d'esforçar una mica més. L'únic moment del camí en què m'agrada relaxar les cames i deixar-me portar és quan passo pel cap de cantó del senyor a la fresca. És de color blanc, ell, però té la pell bruna i un encant que no em sé explicar. Moltes vegades ja sé que l'arena i encara ho penso en ell i en totes les coses que li demanaria si pogués saber qui és i com s'ho fa per fer sentir la seva presència des de l'altra punta del carrer. Deu tenir 70 o 80 anys i no li he vist els ulls de prop, però crec que sí que li he vist l'ànima. Quina bajanada pensar tant en algú que no deu pensar-ne res, d'això. Quan torno a escriure sempre tinc la mirada emboirada, de tanta estona mirant el sol i el meu jo de cara. Moltes vegades decideixo torçar cap a l'esquerra i tornar cap a casa pel camí llarg, el carrer buit i ample que és de color violat. Crec que és el carrer més estiuenc de la colònia, justament perquè no hi ha molts turistes i és on es concentren les olors. Alguns dies es barregen les piscines amb els caragols de mà i la tomàtiga fregada al pa, i d'altres només fa olor de flor. És curiós, ara que ho pens, com l'olor mai no es repeteix. Amb mirades lleugeres, compto els moixos i sempre me'n falta algun. Deu ser que no en sé, de comptar bé. Pens que m'agrada anar en bicicleta quan plou. Llàstima que faci tan bon temps aquests dies. Espero que arribin aviat les pluges d'agost i el soroll del mar s'escoli molt amunt, molt amunt. I espero que el senyor a la fresca s'escolti i rigui. Espero conèixer algun dia el mar i el senyor blanc. O som la mateixa cosa. Final. Avui he estat de mal humor. He acabat de dinar, són les 2:54, i sóc a l'escriptori, escoltant estudis d'Enrique Granados i maleint en silenci l'agenda plena de coses per fer que tinc al costat. En realitat, no sé per què estic enfadada avui. Jo ho he intentat tot i no hi ha manera que em fugi. Entre classe i classe, he sortit a passejar per davant a la mà. He menjat una pastilla de xocolata negra, he pres 3 tasses de te i segueixo furiosa. Potser té a veure amb aquest temps mig embruixat que sembla que vol mig ploure i mig fer-nos desaparèixer. Just ara que he escrit això, ha començat a sonar el Béniz. En fi, després d'estar de morros tot el dinar i contestar amb adverbis quan ma mare demanava vegada rere vegada si els cucarrois eren bons, he decidit que ja n'hi havia prou. He segut davant l'ordinador, per variar, i he obert un document en blanc. Diumenge vaig topar amb un vell conegut i va demanar-me que com anaven les meves escriptures, i no em va quedar més remei que contestar-li que últimament no he estat escrivint gens. I després, ja tota sola i en silenci, pensava que curiós és això dels mals d'amor, de la buidor que deixen i que quan més penso que connecto amb la meva essència, més allunyada n'estic. I ja basta. Són les 3:05 i encara sóc aquí, queixant-me. Pot ser, però he aconseguit per primer cop en el dia fer una cosa que tenia ganes de fer feia estona, deixar que tot recomenci. L'espera. Esperar que sigui demà no és viure, Neus. Despatxes l'esperança presa d'una mena de penitència austera i eterna. I així no duraràs gaire més. Tots aquells que estimes aniran marxant, a poc, com sempre ho han fet,
i tu quedaràs ancorada en aquells fulls d'insomni. Conjuraràs l'amor d'aquí estant i ho tindràs tot. Tot menys el delit de vida. I si alguna vegada em veus pel carrer, aperduada i amb ulls de boja, no passis pena. Quedaré esperant el demà insubstancial. Tu, Nina, ja no hi seràs.